Què tal? Benvinguts, molt bona nit. Estem al casal Estrenem, este casal de Telesafor, de nou un any més. Continua la festa i, per supost, tenim moltes ganes d'aterrar ací per a contar-los tota l'actualitat del món de les falles que envolta no només a la ciutat de Gandia, sinó a tots els municipis que planten falles a la comarca de la Safor. Esbrinarem un fum de coses i moltes sorpreses en esta nova edició del casal, nova temporada, que volem estrenar, com sempre fem ací, a Telesafor, amb els protagonistes de les festes de les falles de Gandia. Per supost, els protagonistes sempre, ara és el president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea, i les falleres majors d'este 2023, que després parlarem amb elles, però avui vull que obrir el casal, el pany i clau d'este casal, i començar amb Telmo Gadea, amb el president de la Federació de Falles de Gandia. Telmo, benvingut, bona nit. Bona nit, moltes gràcies, José, moltes gràcies per obrir-nos les portes d'este casal, i això significa que estem ja en una recta que bueno, jo no dic que és la final, però efectivament és una recta que ja ens porta directes a la Setmana Fallera. Pareixia que no, pareixia que començàvem l'exercici en les presentacions de les falleres majors, però és que ha passat el temps molt ràpid i ja estem ja a les portes de les falles. Sí, efectivament, estem a 10 dies escassos de la crida, a menys d'un mes de les cavalcades, i a partir d'ahir s'adona el que passa a partir de finals de febrer, que encara que cremem les falles el dia de març, tot el que coincidís finals de febrer, principi de març, ja és pràcticament estar en falles. Bé, continua el teu mandat al capdavant de la Federació de Falles de Gandia, Telmo, amb molts projectes, però un dels bons, un dels grans projectes que crec que conjuntament amb l'Ajuntament de Gandia és declarar pressupost a les falles com aquest bé d'interès turístic nacional, no? Algo que tenim pendent ahir que no tardarà massa. Això espere, jo no soc treballant moltíssims anys, la veritat, i els tècnics de l'Ajuntament me costa que també. Afortunadament, els nostres germans de la Setmana Santa ja fa 3 o 4 anys que van poder aconseguir aquesta consideració. Les falles de Gandia a dia d'avui estan considerades com a festes d'interès turístic autonòmic, perquè això és una consideració que se les va atorgar en els anys 80, i ara, efectivament, hem de sempre ampliar les nostres llistes i evolucionar. I una de les coses que portem sempre en aquesta cartera és, al final, posicionar les falles de Gandia al nivell de les falles, jo no diria de València, perquè per dimensió de la ciutat no pot ser, però bueno, sempre que les falles de Gandia vagin creixent. Fa 2 o 3 anys vam aconseguir que el Foc i Flama, que l'hem portat també a Fitur, siga considerat llibre d'interès turístic. Això és una consideració que no cap altra, ni siquiera la Junta Central Fallera de València, ni ninguna ciutat que planta falla, té en el seu llibre oficial, i Gandia sí que el té. I ara és el moment de fer un sprint final, s'acosten eleccions municipals, en un any i mig o un any i 2 mesos s'acostaran les eleccions i el Congrés Fallera a les falles de Gandia, i per tant, no queda temps ja, no podem posar excuses i hem de posar-nos a treballar per aconseguir definitivament aquestes coses que fan créixer la marca Gandia i la marca Falles de Gandia. Ja teníem la de Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO, que no és poca cosa, però si ara aconseguirem les festes d'interès turístic, jo crec que seria una bona notícia per a tots. Exacte, és el que volia preguntar-te a continuació, perquè la gent que està veient-nos, saber com van a canviar les falles, si és clarament d'interès turístic nacional les festes de les falles de Gandia. Sí, jo, en això, aquesta pregunta ens la van fer molt quan van declarar les falles Patrimoni Immaterial de la Humanitat, no? I ara què? Què passa? Hem canviat alguna cosa? Han passat 4 o 5 anys i realment no passa res, efectivament. Jo crec que el faller de peu, com jo, que soc un faller de peu, no nota res en el seu dia a dia. Però bé, jo vull pensar que aquestes catalogacions, aquestes consideracions de la festa tenen un fruit a llarg termini, ni siquiera a mitjà, a llarg termini. Al final, de lo que es tracta és d'ocupar una posició en l'escala, és a dir, per què triar Gandia i no triar Taverna, Xàtiva, Dènia, Sagunt, Oliva, Alzira, qualsevol cosa d'elles? Jo sempre he dit que Gandia té una cosa que és impressionant i que he deixat per escrit, i la tornaré a deixar per escrit perquè ningú diga després que va tindre la idea després que jo, que és que nosaltres tenim, a banda d'uns magnífics hotels a la platja de Gandia i a Gandia, tenim l'hotel més gran del món, que són tots aquells apartaments que la gent té del centre d'Espanya com una segona residència. I aquesta gent potser no sàpiga que n'hi ha falles en Gandia d'una qualitat com les que tenim. És a dir, si tu tens una vivenda de segona ocupació, com pot ser un apartament en la platja de Gandia, o en la platja de Piles, o en la platja de la Safor, i el tens parat aquesta setmana fallera,
A lo millor, si coneixes la gran festa que tenim ací, pot ser, si no tens que pagar el lloguer de llogar el pis, pues te planteges el vindre ací en Falles, el poder passar ací, o si no, gaudir de hotels grandiosos que tenim. No? I per tant, jo crec que el potencial turístic que tenen les Falles de Gandia, i crec que suposaria per a tota la ciutat, en l'ordre del moviment econòmic que suposa l'hostaleria, la gastronomia, tot això, crec que seria important sempre posar en valor les Falles com a destí turístic. Uh-huh. És a dir, vostè, València, ja sap que té les Falles més grans de totes, perquè és evident, uh-huh. i després n'hi ha unes ciutats satèl·lits al voltant de la capital que tenen unes Falles impressionants. Uh-huh. Bé, anem a promocionar la nostra, en la nostra platja, la nostra història, la nostra gastronomia i tal, però sí, sobretot... Tots els afegits que fan que... Tots els afegits, uh-huh. i m'agradaria adreçar-la a aquelles persones que tenen una segona vivenda, una segona residència en la platja de Gandia i que potser no saben que a Gandia se fan unes falles tan espectaculars com les que fem. A més, en aquestes imminents falles, en aquestes properes falles de 2023, cau pràcticament cap de setmana, dilluns dia 20, inclús és festiu a la Comunitat de Madrid, la qual cosa fa més... No és la millor combinació per als de Gandia, és que tenim que treballar i sempre preferim que siga Sant Josep, dijous o divendres, no? Uh-huh. Però efectivament, és un bon pont per a la gent del centre de la península i, per tant, això és el nostre. Canviarà alguna cosa la vida diària dels fallers i falleres? Pot ser, no. Però si ho vegem a un llarg termini, com una inversió que rentabilitzarem en algun moment, se rentabilitzarà, jo crec que sí que seguirà interessant. Mm. I ara parlem, per supost, de les falles postpandèmia. Diguem que l'any passat va ser una postpandèmia un poquet light, però aquestes falles sí que sí, ja són falles sense restriccions, cap restricció, i la qual cosa denota que ja esteu, imagine que engrassant tota la maquinària de la programació festiva sense ningú tipus de, no sé, de problema, no? que puga tindre, de moment a priori. Sí, de moment a priori. Nosaltres, quan vam fer la programació, que sabeu que sempre la fem pràcticament en un any d'antelació, no? Uh-huh. Vam acabar les falles de setembre i vam començar les de març i vam acabar les de març i vam començar les d'enguany. No? En aquell moment vam programar certs actes, com el Festival Musical Infantil, com els campionats de xocs, pensant en que en les dates en les que estem ara, que són les dates de després de Nadal, poguera haver un xicotet augment de casos de Covid o alguna cosa d'aquestes. Jo ara mateix estic en un constipat que no me'l lleve damunt, no és Covid afortunadament, però bueno, és veritat que l'hivern i el fred ens porta a aquestes coses. No? Afortunadament pareix que no és allò que havíem pensat, doncs no ha ocorrit, és a dir, no tenim una situació d'alarma general i pareix que tot continua d'una manera, jo crec que molt, molt, molt ben encausada. Per tant, la Federació de Falles ha programat tots els seus actes sense cap restricció, ¿vale? En el moment en què d'ací unes setmanes poguera passar alguna cosa, ens adaptaríem a la normativa vigent perquè no podem fer una altra cosa, però en principi no albirem eixa, no pareix que sigui eixa la situació del país i anem a fer-ho tot de la manera més ordinària que puguem, és a dir, mantindre el calendari d'actes fallats tal i qual. Novetats per a este 2023, Telmo, alguna novetat en la programació de les falles, alguna novetat en algun acte, teniu prevista alguna coseta, introduir algun... Sí, enguany la veritat és que aquestes falles anteriors, la veritat és que van tindre algunes coses molt xules perquè era el 75 aniversari, ja sabeu, de les falles de Gandia, uh-huh. i per tant van realitzar una sèrie d'actes un poc extraordinaris. No? Enguany, això també té que tornar a la normalitat, no anem a estar sempre fent coses sense tenir una justificació. Efectivament, anem a apostar una altra volta per els actes públics i gratuïts, per la pirotècnia, no? Per els castells, per tot això. Jo crec que això sempre ens dona té un bon retorn sobre la ciutat, perquè al final se'ns pot acusar de que les falles tenim una estructura massa tancada al visitant o al turista. Jo sempre dic el mateix, bueno, efectivament, jo no sé què passa quan tu vas a una societat gastronòmica basca en Sant Fermín o quan vas a les Carnestoltes de Tenerife o de Las Palmas, pues bueno, són estructures que nosaltres cultivem i que estem tot l'any fent això, no? Per això hem d'esforçar-nos, i vos ho dia, perquè aquests actes pirotècnics, la nit del foc, les passar de 4 a 5 mascletades, tot això ha fet que els visitants, els turistes, la gent de Gandia que no es fallera, pugui gaudir d'uns actes bueno, d'una manera gratuïta i d'una manera lliure. Entonces, això anem a continuar en això, gràcies a l'Ajuntament anem a intentar mantindre aquests esdeveniments pirotècnics, i jo m'agradaria enguany, a veure si és possible, que puguem fer unes falles sense àvia, que seria ja una notícia... Seria un miracle. Seria una notícia impressionant, encara que pareix una tonteria. Ojalà. Perquè l'any passat teníem una ofrena a la Mare de Déu preparada
d'una manera espectacular. Teníem, pues bueno, la visita de la ministra, teníem les falleres majors de 75 anys vestides i tal, i bueno, i vam començar a patir inclemències meteorològiques. Gràcies a Déu va acabar tot bé, però realment el temps fa que lluïsca aquesta setmana o no. Mm-hmm. Que, quasi més que novetats, me preocupa que este oratge que fa els últims anys, que pareix que vaig ajornant-se el fred cap a la setmana fallera, en respecte i puguem fer unes falles en la major normalitat possible. Oh, Donald Conte era una cosa molt curiosa. L'altre dia el president del Mosquit me dia que portava 4 anys de president i encara no havia anat a la plaça a replegar un banderí. Clar, les últimes falles que van donar un banderí a la plaça van ser les del 19, les del 20 no se van fer, les del 21 tampoc, les de setembre de 21 se van fer en la plaça del Tirant, emplaçament. Les del 22 tampoc, se va ploure i se va fer el pavelló de Raval Benit Pescar, i realment des de març del 19 que no anem a la plaça a donar un banderí. És increïble que ganes tenim ja, eh? És retornar a la plaça després de molts anys, sí. Perquè podem dir que són molts anys, és a dir... Sí, efectivament. Aleshores, bueno, novetats, anem a mantenir l'estructura del que tenim i anem a veure si ho podem fer d'una manera joiosa i d'una manera divertida. I disfrutar i gaudir. Sí, sí. Mm-hmm. Quina relació actualment hi ha ara mateix la Federació de Falles amb el consistori, amb l'Ajuntament? Bueno, mira, jo sempre faig la mateixa reflexió. Tenim una relació extraordinària en tot l'Ajuntament, en l'equip de govern, que està format per dos partits, en l'oposició també. És a dir, al final són vells nostres, mm-hmm. són amics nostres. També participen molts d'ells de les fetes falleres. El mateix alcalde és faller d'una falla, el regidor de falles pertany a una altra comissió, en l'oposició també hi ha fallers en actiu de les seves respectives comissions i, per tant, en aquest sentit tenim una relació absolutament estupenda. L'actual alcalde va ser regidor de falles també, fins a la eixida del govern de Diana Morán quan va anar al Ministeri, així que en el plano personal, estupenda. Oposició i govern. En el govern també tenim una relació estupenda. Però bueno, és veritat que la nostra missió, en aquesta casa del president de la Junta, és sempre estar, bueno, pues reclamant aquelles coses que són millors per a la festa, reclamant, bueno, reivindicant aquelles coses que crec que són importants per a la ciutat des del punt de vista faller. Jo no treballo a l'Ajuntament, no soc funcionari de l'Ajuntament, no formo part del govern, i per tant, amb la relació íntima que ens uneix i amb una relació jo crec que molt estreta, això no lleva que la meva posició serà de defendre les falles. I, per tant, considero que tenim uns temes que hem de resoldre. Ara hem intentat resoldre o intentar donar cobertura, per exemple, al tema de les reformes dels casals. Els casals porten alguns des de fa 25 anys sense fer una reforma important i en això estem treballant conjuntament amb l'Ajuntament per a poder a veure si podem ajudar a aquestes seus socials, que al final són unes seus socials de barri, a que puguen tindre, bueno, pues el manteniment i la reforma que toque. I el mateix ocorreix en el Museu Faller. Sí, és el punt. Clar, com està ara mateix el tema del punt? És un edifici emblemàtic, vale? I que estem buscant, me costa que se busquen opcions. Jo sé que és difícil, vull dir, és una estructura tan gran i és un monument pràcticament faraònic i no és el mateix que socórrer a un altre tipus d'estructura més menuda, no? Però bueno, jo crec que ja ha passat la pandèmia i per tant ara toca sentar-se a fer unes bases molt, bueno, molt clares i molt explícites de què passa en aquest edifici. És un edifici que se va concebre en la mentalitat de fa 15 anys i que aquesta mentalitat, desafortunadament, en la societat ja no està. Però ja no estic parlant de voluntat política o no. És a dir, este museu ha pagat enguany 40 i pico mil euros de llum. Vale? És que n'hi ha ajuntaments en la comarca que no paguen 40.000 euros de llum ni en tot l'enllumenat del poble. Vull dir, és un edifici que té unes condicions molt concretes, unes despeses molt importants. I quan jo parlo en gent de que treballa en Oliva, parlo en gent d'altres poblacions, i jo li dic, és que jo en el museu hem pagat 40 i pico mil euros de llum, i em diuen, què? Això és impossible. Com? Bueno, pues és una despesa que fa 15 anys no plantejaven ningun trastorn i la llum, bueno, si en les famílies estem pagant, el que pagava 30 està pagant 150, el que pagava 100 està pagant 250 euros de llum, pues imagineu-se la factura d'agost de la llum ha sigut de 5.400 euros de llum en el mes d'agost, que no hi ha ni activitat fallera, ni hi ha... Sí, bueno, és un mes mort. Més mort en aquest sentit en el que no ne fem activitats. I per tant, els paràmetres en què se va gestar això i se va entendre fa 15 anys no són els del 2023. I això necessita d'una pedagogia, però no sols en l'Ajuntament, també en les falles. Al final, sempre dic, sempre poso el mateix exemple, tu agarres un cotxe, l'arranques, el compres i fa l'hora nou i no necessites fer ninguna cosa. Però en un edifici públic que té
pues ahora ya pues casi 15 años, necesita de un mantenimiento importante, de reformas, necesita de muchas cosas, como en ta casa, en la mateixa historia. Te compres el pis y cuando portes 15 años viviendo, pues tienes que cambiar la cuina o arreglar el cuarto de baño o cambiar la nevera. ¿Vale? Y eso trasladat a un edificio públic en un aforament de 500 butaques, en uns paràmetres impressionants, n'hi ha que fer una lectura actual del 2023. El tema de proveïdors, si et afecta en ta casa la compra, de comprar simplement la cistella de la compra del menjar, imagineu-se com està el tema de proveïdors, de reparacions, de tot això s'han anat als núvols. I per tant, és moment de veure la condició actual, no centrar-nos en què va ocórrer fa 15 anys, perquè aquesta realitat ja no existeix, Val? I veure què està passant avui, quines són les necessitats de l'edifici, què pot aportar l'edifici també a la ciutat, Vale? Perquè jo entenc que potser la gent que no es fallera diga, bueno, este senyor s'assenta ahí i l'únic que fa és demanar. No, jo també vull veure que el museu, què és el que pot aportar a la ciutat, què és el que podem retornar a base de cedir aquest espai, que és un espai... La banda de falles, claro, és a dir, claro, és claro, un espai públic per a la ciutadania. Claro, a veure què podem fer per a completar l'oferta cultural de Gandia cedint aquest espai o utilitzant aquest espai com una referència, a banda de tindre Serrano, Casa de Marquesa, Teatre del Raval, Museu Faller també. Vale? Opciones. Però efectivament al govern el que li demanem sempre és que tenim que continuar treballant. Hem fet moltes reunions, jo de reunions estem ja i ells estan farts de mi de tant de sentir-me anar allí a plorar. Però efectivament necessitem una solució. Efectivament l'alcalde crec que té una bona predisposició en tot això, així no m'ho ha transmès, però això ara té que materialitzar-se, deixar de verbalitzar-se en una acció concreta, a veure què passa en un edifici que té una vocació pública i una vocació universal en aquest sentit, però que no podem estar mirant-la en els paràmetres de fa 15 anys que no se pareixen en res al que tenim. Res a veure. Diuen que qui no plora no mama. Pues jo soc molt ploró, jo soc molt ploró. Això és una realitat. Telmo, ja per anar acabant, quan passi la teva legislatura, el proper any, encara et queda un any més, què t'agradaria o què t'agradaria que se recordara un poc, o què t'agradaria, o què satisfacció plena tu t'agradaria deixar com a herència, no?, d'estos anys que has estat al front de la Federació de Fallers. Bueno, jo crec que he sigut un treballador, crec que he sigut un faller més, no he sigut el primer en obrir la porta i l'últim en tancar-la, si fa falta agarrar una granera l'he agarrat, i crec que he sigut uno entre els demés, no?, i per tant, crec que sols que recordarem en què he treballat molt, doncs, els èxits o els fracassos, que com tot el món els he tingut, doncs estan ahí. Jo sempre dic que, al final hem fet coses bé, hem fet coses que no han estat tan bé, coses que han agradat i coses que no han agradat, no? Però ningú em pot acusar de que he sigut un gos en aquest sentit. Hem intentat jugar tot. La gent ara no s'adona compte, però hem fet moltes coses que no han funcionat. Hi ha altres coses que sí, i que pareix que han estat tota la vida ahí. És a dir, jo, per exemple, sempre poso l'exemple de les paelles. Quan acabem les paelles, ara Fideuà és, i pronte tindrem una bona notícia sobre el tema de la Fideuà el 9 d'octubre, doncs, ens van inventar el tardeo d'allí, vam potenciar aquest dia. Tothom pensa ja que això s'ha fet tota la vida, però no s'ha fet tota la vida. M'explica? Entonces, n'hi ha coses en les que la despertar popular, per exemple, la nit del foc, la quinta mascletà, que també ara ja portem uns anys fent-la en el grau. En el grau. Sí. Tot això, doncs, hem anat poquet a poquet i al final la gent pensa que això s'ha fet tota la vida, però realment no és així. I també hem fet coses que no han funcionat, eh? També hem intentat impulsar els esports, vam fer una lliga de pàdel amb molta il·lusió que la va impulsar una de les persones que teníem, Paula Vidal, una persona que estava molt interessada en l'esport, no mos va funcionar. Vull dir que al final no tots són èxits. El que vinc a dir és que crec que aquesta executiva se l'ha jugat en tot ha intentat aportar alguna cosa, en èxits i en no tants èxits, i per tant simplement m'agradaria que me recordaren com que he sigut una persona que ha treballat i ha deixat tot el que tenia per a fer millor un poc la Festa de les Falles. Què t'agradaria que farà la persona que, o les persones, millor dit, perquè fixem un poc en la teva imatge de president, però hi ha darrere moltíssima gent. Què t'agradaria que passara? O sigui, que continuen un poc el teu legat? No, certament jo vaig entrar i tenia una idea moltes clares. Tenia les idees clares del que volia, no? Per exemple, tenia clar que n'hi havia que impulsar la música festiva i la música fallera. Vam fer el concert de Falles, portem, ara estrenarem l'obra número, crec que és la 15 i la 16, obres inèdites d'autors valencians, de música de banda, una marxa per a la professora de Sant Josep, per exemple, me toca perquè és un tema professional, no? Però tenia molt clar això. I per tant, la persona que entre, pues, haurà de
bueno, pues també d'imprimir el seu caràcter i les seues coses. Possiblement jo he mirat a unes coses perquè tenia, bueno, pues eixa vinculació o eixa querència, però el que entre segurament, o la persona que entre, tindrà que imprimir el seu caràcter. Espero que no necessiten res de Telmo, en el sentit de que la persona que entrarà, jo crec, siga qui siga, siga de la meva corda, siga d'una corda que no és tal, estic segur que ho farà millor que jo, que estarà més preparat que jo, si és més jove que jo, encara millor, i per tant, no crec que necessite del consell de Telmo per a res. Bueno, al mínim, no, almenys que tinga un poquet de lo que tens tu, un poquet, no, estaria molt bé, no? D'aquesta il·lusió, d'aquest espírit faller, no? A mi això sí que des de luego no me falta. A mi me diuen, bueno, s'acaba la legislatura. Si pogués te tornes a presentar, dic jo sí. Però no vol dir que ho faci, sinó que dic que a mi me queda encara pues, energia i pensament de fer moltes coses. Però tinc claríssim qui sóc, on estic i les condicions han estat. No sé què diria la teua dona, eh? Pues no ho sé. Això li ho tindré que preguntar a ella. Però certament, alegria i força encara no me falta. Sé perfectament qui sóc i en les condicions que estava i per tant estic molt en pau i molt en tranquil en la meva feina i estic segur de les persones que van entrar ho van a fer-ho molt millor que jo, perquè si no seria una catàstrofe. Mm-hmm. És a dir, jo vull que els meus fills siguin una versió millorada de lo que han sigut els seus pares i per tant espero que siga una persona jove, noves idees, que si necessita alguna cosa de Telmo segur que la tindrà, però espero que no la necessite i no per egoisme, sinó espero que no necessite perquè siga una persona tan brillant que puga prendre les seues decisions en la seva llibertat i imprimir-li un caràcter que Telmo siga pues, bueno, una part del record. Bueno, això encara falta. Això està per vindre. De moment anem a gaudir d'aquestes falles i encara queden molt més i el desitgem que les gaudisques moltíssim, que estem, per supost que no plogo, però amb les teues falleres majors que ara mateix són les protagonistes, són les que sí, tenen que gaudir amb tota la seva corda d'honor que passeu unes grans falles, sí. Que es veurem, no? Perquè sempre estarem en acte, sempre coincidirem i que gaudiu moltíssim. Pues moltes gràcies per obrir-nos les portes de la vostra casa. Sabeu, sempre vos heu dit que al final n'hi ha actes que no tota la ciutadania pot entrar, no? Que no tenen un aforament. O inclús les finals de truc, que sempre hi ha gent dels pobles que jo no m'ho puc creure, si ho teniu que creure. I Gandia s'ho té que creure que les finals dels xocs que retransmitiu en la vostra casa, en la tele, la gent dels pobles les veu en les finals de truc, val? I per tant sou una finestra impressionant a la festa i a la labor que fem. Moltes gràcies, Telmo Gadea. A tu, gràcies. Bueno, nosaltres anem a fer una xicoteta pausa publicitària i de seguida estem de nou ací al casal perquè anem a tornar a obrir-lo per a conèixer més profundament a les dues falleres majors, a Marta i a Maria, que estaran ací als seus seients per a contar-nos un poquet més de la seva vida. No se'n vagin. Ja estem de nou ací, després de la entrevista amb Telmo Gadea, és el moment, com bé hem promès abans de la publicitat, de presentar-los a les protagonistes d'este any 2023, les que van a ostentar el càrrec de faller major i faller major infantil de Gandia. Elles estan ací amb mi i les vaig a presentar, ja les coneixen, però què millor que obrir este casal de bat a bat amb elles, amb Maria i amb Marta, Maria de Sant Fèlix i Marta Millet. Molt bona nit a les dos, benvingudes. Què tal? Com esteu? Molt bé. Imagine que les dos a la vegada. Imagine que ja preparant, està tot a punt, queda la recta final, perquè passa Nadal i pareix que no, però ja comença ja l'agenda. No pareu, no? Perquè heu tingut molta agenda, però és que ara, vamos, de dilluns a diumenge pràcticament, no? Com ho porteu? Conteu-me. Maria, tu. Sé que esteu en la presa de contacte, però a poc aneu escalfant. Com ho portes?
Bé, ja anem preparant-ho tot, ja anem aprenent-nos la crida i tot, ja pa falles i bé. Crida que li queda no res, uns dies, i ja estaràs ahí en el balcó d'aquest ajuntament tan desitjat, que l'any passat ho vas veure des de baix, no? Però ara seràs tu la que estaràs allí. Estàs pensant, estàs nerviosa? Conta'm com estàs pensant com serà aquest dia. No estic massa nerviosa ara, però jo crec que dos dies abans o així ja començaré a posar-me nerviosa. Si em vaig posar nerviosa en la demana, en la crida jo crec que em posaré molt més. Clar, perquè hi ha multitud i multitud de gent pendent de tu. Per supost que no va ploure, això ho tenim claríssim. Però bueno, segur que a pesar de la pluja la gent va igual, ho vam comprovar l'any passat, a pesar de la pluja la gent està ahí, està recolzant i estarà fent de suport. Veuràs a tota aquesta gent d'ahir a baix. Jo no espero clavar-te por, però com esperes aquest moment? No ho sé, crec que serà molt emocionant perquè veuré a tots els fallers, i és que no són fallers també, allí baix escoltant-me parlar. Tela, no? Sí. Bueno, Marta, conta'ns la teva experiència de moment fins ara mateix, fins a este 30 de gener, conta'ns com està siguent. Això de ser fallera major, no sé, imagina que una experiència inolvidable, no? Per supost que una experiència inoblidable. Jo ja l'he dit al senyor president Telmo que jo vull repetir l'any que ve. Bueno, parlo per les dues perquè estic segura que ens està encantant. Sí. Estem disfrutant una barbaritat. Jo des del meu punt de vista no m'esperava que m'agradara tant, no m'esperava aquesta sensació, aquesta alegria. Cada acte és una passada. Estem disfrutant moltíssim. Clar, perquè l'any passat estàveu a l'acord, les dues, es viuria però d'una altra forma, no? Veu a Cristina i a Clara d'una altra forma, no? Elles, com que tenen també la seva agenda a part de l'acord i no viviu, no?, aquests actes, ara sí, no? I quina diferència de l'any passat a aquest any? Pues moltíssima, sí, moltíssima. No? L'any passat, digues. Sí, l'any passat anàvem a alguns actes, comparat amb els de fallera major, l'any passat anàvem a molt pocs actes i sí que acompanyàvem a les falleres majors a algunes coses, o fem sopars o coses així, però fora de falles, l'acord va a molts pocs actes comparats amb els que anem nosaltres. I es veu d'una manera molt distinta. Mm-hmm. I ara teniu la vostra pròpia acord. Com va? Quina és aquesta relació? Tu ja tens experiència, igual que tu, Marta. Com hi ha aquesta inèrcia i aquest bon rotllo que teníeu també l'any passat? Per la meva part, sí. Perquè sí que ja en coneixíem, bueno, si no tots, quasi tots. Mm-hmm. Ja portàvem molt bon rotllo abans de l'acord entre uns altres i a més que són totes unes persones genials, aleshores ens portem molt bé entre nosaltres. Bueno, ja ho vam comprovar en el Festival Musical Infantil, en aquesta actuació estel·lar que vas fer, aquest playback impressionant, que ens van quedar tots bocabadats. Quin artista, Increïble. Molt bé. Quantes hores assajant? Jo sé que tens ahir a Ivan, que està darrere de tu i de tota la cort, però ho va fer molt bé. Imagina que moltes hores d'assaig, no? Sí, moltes hores d'assaig. Mm-hmm. Bueno, i què vos diuen en les vostres famílies, la Falla, Corea, Escola Pia, que estan, vamos, estan d'enhorabona, no? Sorpresos per la notícia. Imagina que també involucrats amb vosaltres dos, no? Vos recolzen, vos apoyen. Per supost. Sí, no? Per supost, jo tinc a mon pare a tope, darrere de mi, m'ajudant tot, és ell que em vesteix, important. Molt bé, molt bé, sí. Molt bé. I per supost, Maria també té a son pare i a sa mare en tot moment, als abuelos, ella té la sort de tenir una família més nombrosa i per supost que la família es recolza en cada moment. De moment, hasta data d'avui, quin és l'acte que més vos ha agradat o que heu estat molt a gust o que recordeu, no sé, alguna visita, algun passacarrer, no sé, alguna coseta que... De moment, què és el que... És que encara no han tingut cap de passacarrer nosaltres. Clar, començareu en la crida, però de moment, per el que heu viscut, què vos agrada més? Jo anava a respondre qualsevol visita que hem tingut fora. Quan anàvem a Jumilla, a mi Jumilla m'ha encantat. Cada vegada que anem fora jo penso que són experiències molt xules, on fem
moltes amistats, coneixem a nova gent, són activitats que soles es viu si en Fallera Major. I a mi m'agrada molt, jo diria que les visites per ara. Com és la responsabilitat, Maria, en el teu cas, per exemple? Tens alguna pressió de tindre que fer-ho bé, de tindre que estar impoluta? I aquesta responsabilitat la portes? És a dir, ho sents o te deixes portar i vas com si fos una fallera més? A veure, cadascú és com és, no? I al final, a lo millor... Tu, sí que és veritat que jo, abans de ser fallera major, pues, no anava mai tan mona expuestos o qualsevol cosa així, ni m'arreglava tant, ni res d'això, òbviament. Però en el fons siguen jo i les coses que faig les faig perquè sóc jo, no perquè siga fallera major. Se tu eres natural, no? Sí. I mateix tu mateix eres com eres i ja està, no? Jo crec que sí. Marta, tu tens una personalitat molt marcada, però així i tot, en aquesta personalitat ho dus per acabant, no? Tens molta força. Bé, no sé, ser fallera major comporta certes coses a fer, certes activitats a estar present, per tant, sabem, quan diguem que sí a ser fallera major, sabem a què ens enfrontem. Però costa molt l'adaptar-se a aquest càrrec, és a dir, d'una vida normal a tindre que ser molt protocolari en molts casos i tindre un... No, perquè nosaltres el que volíem era això, el que volíem era ser falleres majors i ha sigut un somni fer realitat, no? La típica frase... Però és de veres, és real, exacte. Hem arribat a ser el que realment sempre, tota la vida, hem dit, ostres, ojalà ho era sigut jo fallera major. Ho has somiat moltes vegades, sí? Sí. I com va ser aquest moment que esbrines que és cert i que sí que eres fallera major? No ho sé, molt emocionant. Sí? Com va ser? Contamos. Així, que no sé ni es veu ningú. No ho sé, va ser molt emocionant perquè veure a tota la a la meva família entrar en el comedor i dir-te això, pues va ser molt... Uau! Ho assimilar, sí. Era complicat? Bueno, complicat, no? Al sí, principi. Un poquet, però bé, molt emocionant, sí. El dia següent em vas al col·le i què li dius a les teves companyes? A veure, a mi quan me ho van demanar jo no podia dir res. Hasta el dia de la presentació a l'Ajuntament. Sí, clar, de l'Assemblea. Sí. Entonces, tenia que mantindre el secret hasta que li poguera... Bueno, hasta que la gent ja ho sapiera, perquè... I tu vas reprimint-te, no? Sí. Ah, vull dir a tot el món! Sí. En el teu cas, Marta, com ho portaves? Bé, la veritat que bé. Vam fer una xicoteta brometa, vam publicar que jo era la madrina de la meva falla per a que tots deixaren també de parlar un poquet de mi abans de l'hora i va estar molt graciós. També jo també aguantant el secret, uns dient, altres desdient i jo ahí... Però bé, molt bé, va estar molt xulo i per supost que quan ja és públic, pues, l'alegria, l'orgull, si vols, clar que sí, de representar a tots els fallers de Gandia. A més, la falla Escolapia està d'enhorabona. És el 40 aniversari. Tenim la fallera major d'aquest any, a Marta Millet. A més, la fallera major i Oliva. Correcte, Estefania. Conta'ns la història, perquè també és fallera de la falla Escolapia. Sí, així és. De fet, anava a ser reina de la festa enguany. I bé, li van proposar el càrrec en Oliva, ja com és d'allí, té família allí, és molt fallera també d'Oliva... No va poder dir que no, evidentment, i bé, al principi volia portar tot alhora i ella mateixa va dir, bé, no, és evident que no tinc que poder, però ella sempre continua en l'Escolapia i nosaltres enguany recolzant-la des d'ací de Gandia. Ara la presentació, imagina, d'ella, d'Estefania, i què tal? Com us va rebre, Oliva? Ens va rebre de la millor manera possible. Imagina que encara que no haguera sigut Estefania la fallera major, ens haguera rebut igual de bé.
però per a nosaltres va ser un, pues, altra vegada, un orgull el tindre una fallera de la nostra comissió com a major representant de la ciutat veïna d'Oliva. Bueno, l'hem preguntat a Maria sobre l'acte de la crida, que està ja ahí, i volem preguntar-te a tu. Bueno, no sé, ho tens assimilat? Saps el que va passar ese dia? Jo crec que imagine que tu hauràs, si no hauràs vist algun vídeo d'anys anteriors, si no, tu hauràs clavat en la retina, no? Però ho tens clar, no? Bueno, clar, el que... Tot l'acte en general, els nervis, sí, per tot el que ve... Els nervis em passa com a Maria. Encara no estic gens nerviosa, però perquè pense que ni ella ni jo ho veiem com a algo que tenim que viure en primera persona encara. Uh-huh. Pense que ho veiem un poquet allunyat, i que no va nosaltres per ara. Però, mare de Déu, segur que aquest dia estarem supernerviosos allà dalt de la balconada. I, ja teniu l'escrit? El teniu... Correcte, sí, ja el tenim. Sí. L'escrit el tenim, ara la memòria. Bueno, però jo imagino que això serà senzill, no? O no, és complicat? No sé, jo ho pregunto. Imagina que amb els nervis, amb el moment, amb el... No crec que siga tampoc molt senzill, eh? Però bé, espero que la gent siga un poquet piadosa. Vos agrada? Vos agrada? La gent encantada de tindre-vos ahí. Vos agrada el que heu llegit? Esteu contentes amb el que aneu a fer a aquesta façana de l'Ajuntament? Amb l'escrit, perdona, amb sí, estàs amb parlant del discurs? Sí, el discurs de la crida. Jo me l'ha fet jo. Ah, molt bé. Si no m'enganye, a la meva Maria li l'ha fet el seu oncle. Ah, el teu tio. Mon tio Alberto. Toni Colomina. No, Alberto. Alberto Sant Fèlix. Molt bé, molt bé. De la part del papi. Uh-huh. I jo pense que sí, que estem contentes un poquet en el que hem escrit. Sí. I ara falta treballar-ho i saber-ho... I saber-ho... dir de la millor manera. No? Perquè també ja queda gaudir, no? Per supost, això sempre. En cada acte jo penso que gaudim sempre, però sí. Nosaltres i qualsevol altra fallera. Quina és un poc el que vos està oferint el món faller de Gandia que no teníeu abans i que ara esteu descobrint, és a dir, les falles, totes les 23 falles de la ciutat, què vos estan donant, què vos estan aportant? Què coneixeu? Esteu coneixent la gent nova? Per supost. El protagonisme que tenim, l'amor que sentim, jo per lo menos parlo de mi, m'imagino que Maria serà exactament igual, l'amor que sentim de la part de tots els presidents, de les reines, de quan anem a qualsevol comissió, tenim les portes obertes, és una passada, és una passada. La veritat que este protagonisme, i ja no parlo protagonisme de fama, no? Parle protagonisme de l'amor, de com el sents inclosa en qualsevol acte de qualsevol comissió de Gandia. Perquè ara ja no passeu desapercebudes, Maria. Ja vas pel carrer i imagina que la gent et reconeix, no? A veure, jo quan vaig... A veure... Sí que jo... Si coneix alguna reina o algo, pues sí que... Pues ens parem a parlar o qualsevol cosa així, i sempre estem molt benvingudes en les falles, sí. És que vosaltres no ho sabeu, però la gent vos coneix, encara que penseu que vosaltres no coneixeu a la gent, però la gent vos coneix. No sé, en el teu cas, si t'ha passat alguna anècdota en este temps que ja eres fallera. Me'n passen moltes. Contas alguna? No sé ara mateix a dir-te, però sí, d'estar per ahí i dir, és la fallera major, i jo... Ja sou els protagonistes i tot el món vos coneix i vos coneixerà durant temps. Bueno, ara sí que m'agradaria saber l'acte que teniu moltes ganes de que arribi, no? En ànsia. Jo no sé si serà la crida, si serà l'ofrena, si serà, no sé, Sant Josep, perquè ja falleres majors que m'han dit inclús el dia de Sant Josep, però bueno, jo no sé en el vostre cas, vull no? saber-ho. A veure, comença Maria. Jo crec que, no sé si és un poc estrany, però jo crec que a mi el que més m'agrada de les falles és la crema. I no perquè s'acabi. No perquè s'acaben les falles, perquè a mi les falles m'encanten, m'apassionen. Però el veure tots els monuments, quan li boten foc i m'encanta. La monumentalitat, no? D'aquest moment, no? Tan especial. Veure tots els fallers al voltant de la seva falla. Sí, molt bonico. Uh-huh. I tu, Marta? Jo sempre he dit que l'acte que més m'agrada de les falles són les albades.
M'encanten les albaes, m'encanten. I pensar que enguany vaig a tindre diversos dies d'albaes. Moltes nits d'albaes. I moltes cançonetes. Moltes. La veritat que m'apeteix molt, sí. Bueno, pues jo crec que desitjar que passeu unes bones falles, evidentment, això per supost, però jo sí que m'agradaria, tant Marta com Maria, que ara que teniu la càmera així, que convideu un poc a la gent, als xiquets, que gaudisquen d'estos dies, no? Que no són només quatre dies, que són molts dies de falles, que són molts actes, que convideu un poquet a la gent a que participe. Comença, Maria, vinga. Doncs no ho sé. El discurs de la crida, Maria, comença. Per exemple. No. Que tot el món que gaudiu, que és veritat que les falles no són sols quatre dies, que durant tot l'any hi ha actes i durant tot l'any tots els fallers ens ho passem genial, que gaudiu, que tireu coets i que en falles, sobretot, si ho passeu molt bé. Però cuidant els animalets, eh? Sí, sí, els pardalets pobres sofreixen molt. Per exemple. Marta, toca. Res, jo faig una crida, sobretot, a la gent no fallera. Perquè els fallers ja sabem el que és les falles i el que és tot l'any, el que és la vida als casals i la vida a les carpes. Però jo faig una crida realment a la gent que no es fallera, perquè descobrireu un món que la veritat dona gust, és festa en el més pur sentit de la paraula, és passar-ho bé per passar-ho bé, és sempre un puro disfrute i jo vos convide a que es passeu per els casals, que estan oberts a tots, i que s'uniu a la festa de les falles, perquè la veritat que són unes falles, són unes festes quan menys especials, molt bé. Que unixen moltes coses. Ho has dit, millor impossible, millor definit impossible. Són les millors festes que hi ha ara mateix a tot el món, per a mi també. Així que després d'aquesta convidada de les falleres majors, jo també m'unisc al seu reclam i per supost que gaudisquen de les festes. Nosaltres hem obert el casal amb elles i el continuarem tenint obert fins a aquest 19 de març, que el tancarem evidentment per a descansar sobretot, perquè seran unes falles molt intenses. Mos veurem en mascletades, en processons, en desfilades, en passacarrers, en tot lloc. Teniu molta paciència nosaltres, els de la tele, perquè sempre estem per ahí. Així que ja que tindrem paciència, però ens portarem bé i ho passarem bé, que és en definitiva, no?, el que esperem. Gràcies, Marta i Maria, que gaudiu moltíssim de les falles i sobretot que ens veurem a Telesafor i, per supost, a este casal un fum de vegades. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. A vosaltres. Bona nit i enhorabona per este any meravellós que està per vindre. Nosaltres ho deixem així. Tornarem la setmana vinent amb moltes més entrevistes, per supost, el proper dia, millor dit, també amb la pregonera de les falles de Gandia d'este any 2023 i parlarem amb molts protagonistes de la festa, moltes sorpreses en este casal que comença avui i que per supost no va a parar hasta aquest 19 de març. Gràcies, bona nit, fins el proper dia. Adéu.